Iniciar la grabación. Detener la grabación. Botón. Hola a tothom i benvinguts amb aquest primer vídeo dels actes de la meva festa major, ja que hi ha coses que he fet que no les he gravat. Aquesta sí que la gravo. Un vídeo que comença des del lavabo de casa meva. I per què comencem des del lavabo? Doncs perquè avui us ensenyaré en aquest vídeo com trobar el nostre jo més divertit. I ho farem en dues parts, avui i demà. I comencem des del lavabo perquè el lavabo és un dels llocs que més vergonya fa la gent per gravar o per fer qualsevol cosa. I a mi no me'n fa. Però com que hi ha soroll de fons, anirem cap a una altra cosa i així també sabreu com és la casa. Veniu. Hola, Troll. El gosset. Ara vinc. Si em seguiu, anirem cap a un lloc on hi ha molta intimitat, perquè esteu veient que baixem unes escales i anirem cap a un dels quartos de la quadra de casa meva, que és un dels llocs amb més intimitat que conec. Ok. Espereu un moment que tanquem aquesta porta. Vale. Molt bé. Aquest és un dels llocs que més por farien o més fàstic farien algú per gravar. Però jo em salto les normes. Molt bé, doncs comencem. Què necessitem per trobar el nostre jo més divertit? Doncs, primer de tot, el que necessitem és tornar al passat. I tornar a quan érem nens. Per què? Perquè quan ets un nen ets natural, ets espontani, oblides moltes... no tens por al perill, el ridícul, el que diran, i simplement ets natural, dius el que penses i ja està. Això, quan et fas gran, és més complicat, perquè, estàs més pendent de coses, et fa més coses, doncs això, el que diran, i això. Doncs bé, per començar farem un exercici que consistirà en posar-nos en la ment del nen que érem abans. Després ja ho provarem de fer aquest mateix exercici en un context més adult, però ara començarem per baix de tot. I ens posarem en una situació. Micrófono, mensaje de voz. Estem en un supermercat comprant i sentim una conversa. WhatsApp, ahora,
Laia y sus conversa de arroba dues party. persones que Buenos días, parlen niños. Tantos payasos. Nunca vi dibujos de i payasos. s'estan Yo era queixant. más de bola de drag, arare y cazafantasmas. Y estoy de acuerdo que el concepto de la edad es muy relativo. WhatsApp, ahora, Uf. Jordi arroba party, micrófono, mensaje de voz. Molt bé, doncs s'estan queixant perquè hi ha molta cua, han d'esperar i hi ha una caixa espatllada que no va. I entre ells dos critiquen. I el nen està enfadat perquè hi ha molta cua WhatsApp, i ahora, Jordi arroba party. Buenos días, esos que has dicho también me gustaban a vol mí. marxar d'allà, perquè clar, és normal, a mi també em passava. Pensava, si de gran hi ha molta cua i he d'esperar molt, els passaré tots per davant i pum, però bueno, ara els grans les coses canvien. Doncs bueno, anem a fer aquesta representació. Pip, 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 pip. Ai, Déu meu. És que és la caixa, clar, la caixa no va, està espatllada, la caixa no va, està espatllada. I si no va a la caixa? Clar, no l'arreglen, no l'arreglen, no l'arreglen, no l'arreglen. Què és el que no arreglen? La regla. Això no es pot arreglar. Què? La caixa, jo a casa tinc una caixa de joguines. És com aquesta caixa. Per... Jo també vull marxar, no suporto la cua. Bueno, ha sigut una interpretació una mica tipus Ralph Bigum, una mica ridícula, però ara, vale, jo crec que seria millor canviar una mica de context, perquè si no, vale, estem... Ai, on podríem estar? Vale, farem una cosa fàcil. Estem en un parc. No, perdó, no. Va, estem en un bar i ens ve a parlar una persona que no coneixem de res. Doncs, si jo imagino què faria, seria Mensajes, ahora, així. Oppo busca, Publi 104 plazas Administrador Unión Europea Nexo. Informate de requisitos, pruebas y preparación. Consigue empleo público. Info /nos https Hola, com /bit et dius? li /3fk9 Tens speed. nòvia? Tens joguines interessants? Puc venir a casa teva? Vols venir a una festa que faré dimarts que ve? Estava pensant en l'exemple de quan vaig donar una vegada a l'hospital i vaig dir a un metge que vingués a una festa meva. Bueno, coses meves. Res. Vale, canviem d'exemple. I ara sí, saps què? Com que posem-nos en un context més adult, perquè moltes vegades ens costa tenir una certa naturalitat, no?
Per exemple, fem un exercici molt pràctic, que és estem a una discoteca. Sí, estem a una discoteca de les que es anava abans, tal com es anava abans, ballant de costat a l'altre, amb el got a la mà, na. I tots els altres estan parlant de xupitos, ho dic perquè això és el més normal. Per mi no gaire perquè jo no bec, però bueno. I volem formar part de la festa. Doncs, per exemple, primer de tot hem de pensar amb la nostra part més divertida que tenim, però que moltes vegades no surt. Hem de pensar amb les característiques divertides que tenim i que moltes vegades no surten. Pel que sigui, no surten. Per exemple, en el meu cas, sóc una persona que m'agrada riure de coses petites, de coses que, per exemple, quan apreto un botó d'una màquina i passa alguna cosa i no sé què passa, però passa alguna cosa, sé que ha passat alguna cosa, doncs em pixo de riure. I de vegades, no sé per què, de vegades és pel sol fet que ha passat alguna cosa, però em pixo de riure. Doncs aquesta part és la part que també hauria de sortir quan estàs de festa a la discoteca, no? Per, de vegades, intentar-te relacionar amb la gent. O això. Doncs anem a veure, tenint en compte aquesta part, com seria l'escena. Quan jo la vi, Ei, va, gent, va, un xupito, a veure qui aguanta més, va, a tope, uau. Però no sigueu rajats, veniu aquí, va, no regueu, tio, no regueu, vamos, que estem... Però, va, a veure qui balla més d'aquesta manera, amb el peu, a peu coix. A veure qui balla més a peu coix. Vamos. Va. A qui aguanti més li pago l'últim. Va, a veure si aguanteu. A qui aguanti més li pago l'últim. Vale. Anem a canviar d'escenari ara, perquè de vegades ens podem trobar en situacions en les que hem de fer una cosa que no en tenim ganes. Això és molt normal. Què podem fer per divertir-nos en aquestes situacions, per veure-li la part positiva i per divertir-nos? Hi ha vegades que és complicat, us he de confessar que en el meu cas, per exemple, no sé, he d'anar a fer una cosa i m'he de llevar molt d'hora per fer-la, doncs clar, evidentment estaré cansat, no en tindré ganes, doncs què podem fer per veure-li la part divertida i per ser divertits en aquests casos que, doncs, per exemple, us poso, hem de posar unes escales unes escales molt altes, no són les de casa meva, però hem de posar unes escales molt altes que costen molt de pujar,
I a més, posem que la barana és d'aquelles de cargol que et desorienten. Doncs és que una de les coses que podem fer és associar cada escala amb una paraula divertida. De vegades pot ser inventada i pot ser una paraula que no existeixi. I ara després us ensenyaré una altra part de l'escena. Doncs anem a provar-ho. I ara... Ara després canviarem d'escenari, Per exemple, aquest grau, capxis. El fet d'inventar-se paraules és una cosa molt graciosa. Que si la practiques quan som petits, doncs és molt divertida, no? Per exemple, capxis, castratis, arresonupat, quipri, tatripri, pringa, hipri, trampi, pampamfri, i lefri, comfri, cutamfri, i pirrafa, pifru, papifru, i pentrefu. Molt bé. Canviem d'escenari. El meu gos que rondina. Estem ara a la meva habitació. Ara ens estirarem al llit. Per què? Perquè una altra cosa que podem fer per trobar el nostre jo més divertit és pensar que som animals. I per què pensar que som animals? Molt fàcil, perquè hi ha animals que tenen innocència. Hi ha animals que tenen innocència. Llavors, anem a imaginar-nos que som, per exemple, un gos. Un gos que estem estirats al llit. Com jo. Sí, perquè un gos pot posar al llit, el meu fan. Estem dormint tranquil·lament. I de cop sentim un soroll. I ens despertem. I anem i ens engresquem. I tenim ganes de jugar. I comencem a buscar la nostra cua. Parte inferior de la pantalla. És molt complicat. Sí que ens trobem la cua. Però ens la intentem mossegar. I comencem a donar voltes per intentar-nos mossegar la cua. Voltes que podrien ser no són pel·lícules, voltes. Intentem donar voltes per mossegar-nos la nostra cua i no trobem la nostra cua, no trobem la nostra cua, no trobem la nostra cua, no trobem la nostra cua. Ai, és molt complicat trobar la nostra cua.
Ai, ara estic bé estirat al llit. Ah! Bueno, deixem que la mandra ens pari, perquè si no trobarem el nostre lloc més divertit. Podem fer una altra cosa. Aquesta és una cosa curiosa que podem fer. Per exemple, podem cada dia, abans de que comenci el dia, o quan s'acabi, podem imaginar-nos una escena. Una escena del nostre dia. Pot ser bona o dolenta, o sigui, pot ser d'un moment que ens hagi agradat o no. I podem pensar com hauria sigut si haguéssim actuat diferent. Si haguéssim sigut més dinàmics, pensar com hagués pogut ser si haguéssim actuat d'una altra manera. Això ens ajudarà també perquè quan la pròxima vegada que tornem a passar una escena semblant, doncs, si volem, podrem actuar d'aquella manera. Per exemple, seria algo així. Ara penso en una escena. Podria haver una escena que vaig... Sí, mira, una cosa que em va passar diumenge, que és que se'm va desconfigurar la tele. Pensem que haguéssim pogut fer. Hola! Dios, que s'ha desconfigurat la tele! Que fort, que fort! Que no va? Ui! Que m'he quedat sense tele. Bueno, ara tindré més temps per fer coses a l'ordinador i fer feina. I per mirar el mòbil. I així podré descobrir la tele de l'ordinador i del mòbil. Que fort, que fort. Gent que no va a la tele. Que guai, que guai, que guai, que guai, que guai. Bueno, no sé. Això és mirar-s'ho des d'un punt de vista positiu. Jo això no ho hauria fet, perquè, entre altres coses, penso que no és guai, perquè si se't desconfigura, bueno, jo per mi m'agrada la tele, o sigui que no em sembla divertit. Però tampoc és un drama, no? Bueno, no ho sé. El cas. Anem a posar un altre tipus d'escena.
estudiant i no ens concentrem. Podem fer una cosa, que és intentar veure-li el sentit graciós al que estem estudiant, que pots que no en tingui, però també pot ser que sí. Mireu, vaig a fer una demostració del que estic dient. Hi ha molts llibres. Hi ha l'agenda de telèfons, és que està això ple de llibres, mare meva. Bueno. Si no fem demostració. Bé, fins aquí la primera part del taller. Descobrim el nostre jo més divertit. Volver. Detener la grabación. Botón. Detener la. Volver. Selector. Detener la grabación.